Agafem un tub de cartró de paper de vàter i l'aixafem per un costat. Amb una grapa el fixarem. El girem i fem el mateix a l'altra banda, però l'aixafem en el sentit contrari. De moment no li posem la grapa. Retallem una miqueta les cantonades, així, fent una corba. I aprofitem una de les cantonades per fer-li el bec. El col·loquem a la part de la cara i li posem una altra grapa. Aquí en el vídeo sembla una mica difícil, però posar aquesta grapa en realitat és senzill. L'únic que ens hem d'assegurar és que quedi ben enganxat el bec amb la part de fora de l'ocell. Ara li fem un ullet a cada banda i a partir d'aquí el podem pintar com vulguem. No us oblideu de signar-lo.